plena, sentint les... Equipem el nostre poble amb zones de jocs per a totes les edats. Asseguts a la sorra, a la platja de Vilassar, recordant la nit... Necessitem semàfors sonors i rampes perquè tothom pugui moure's per Vilassar. Des de l'espigó no es veu tempesta. Ajudem a netejar les nostres platges amb jornades de recollida de deixalles. Sorra freda als peus i l'aigua que ens va esquitxant, passejant sota un cel estrellat. Fem campanyes solidàries des de les escoles. Ens agradarien més equipaments esportius com pistes de tennis o una piscina descoberta. Mena la cara i em deixa els llavis. Fem activitats esportives entre escoles. Fora el mar. Hem tingut somnis d'infantesa. Fomentem les ajudes al lloguer social. Vull ser mariner i navegar. Tanco els ulls i m'imagino, sóc al mig de l'oceà. Reduïm els actes incívics. Viatjant. En moments ja podem... Instal·lem més assortidors de bosses per llençar les caques de gos. I veure quin camí hem agafat. Protegim les zones de cultiu. No volem més ciment. Però aquest nen encara vol creuar el mar. Volem pel·lícules d'estrena per infants. Per pivotega. Les nits a la fresca vora el mar. Organitzem festes per a nens i nenes grans per trobar-s'hi i divertir-se. I sentir que el cor per pivotega.